roig i vermell. Actualment, els mots roig i vermell són sinònims, si bé a la Catalunya del Nord fem servir tradicionalment i preferentment el primer. Inicialment, tanmateix, els dos vocables designaven colors prou distints en relació amb etimologies respectives ben evocadores i diferenciades, encara que totes dues amb un origen llatí. Roig ve de rubeus, que vol dir rogenc, vermellós, i que també ha donat nom a la rubèola, malaltia caracteritzada per l'aparició de clapes rosades a la pell. Vermell ve de vermiculus, que significa cuquet, cotxinilla, insecte del qual s'extreu l'escarlata o el carmí, matèries colorants d'un vermell viu o purpurí. Aquest matís semàntic inicial, que fa del roig un vermell fluix, fins tirant a groc, un bri ataronjat, el mantenim solament per designar una pigmentació característica dels cabells o dels pèls de certes persones o certs animals. Tothom ben bé veu que el pelatge de la guilla roja nostrada no és pas vermell. I mot explicat, ja s'ha acabat.